Les torretes de Calella. Sobre el turó de la Petona es va construir el 1848 una torre per a ús militar, custodiada per personal militar. 9 anys després, el 1857, s'aixeca al costat una torre de telegrafia òptica d'ús civil. Aquesta torre era la 214 de la línia que anava de Montjuïc a la Jonquera i s'anomenava Estació de la Petona. Ambdues torres tenien dues plantes comunicades per una escala de cargol. L'extensa xarxa de telegrafia òptica de Catalunya estava formada tant per torres civils com militars. A causa dels avantatges del ferrocarril i del telègraf en quant a la seguretat i velocitat de les comunicacions, les torres de telegrafia òptica van deixar d'operar el 1862.